45 són considerats violència de gènere perquè l'assassí és la parella o l'exparella. La persistència de la violència patriarcal manifestada en la forma més extrema, l'assassinat, ens recorda com és important que des de les administracions locals mantinguem ferm compromís d'avançar en la coordinació, la prevenció, la detecció, l'atenció i l'apoderament de les dones. Des del nostre Ajuntament, junt amb les entitats i els grups de dones, hem teixit durant les primeres dècades de la democràcia en xarxa una xarxa de prevenció de la microviolència, d'atenció a les dones que la pateixen i d'acompanyament a través dels serveis i protocols d'actuació que compten amb la participació de persones professionals d'àmbits diversos. Afortunadament, la societat és ara més sensible a aquesta problemàtica, però cal anar més lluny i denunciar el patriarcat que l'origina per poder erradicar-la. Per això, hem de buscar la complicitat del conjunt de la societat, perquè la violència patriarcal és una xacra estructural i molt arrelada que només podrem erradicar quan entre totes i tots, des del nostre àmbit d'influència, fem que les relacions entre els homes i les dones es construeixin sobre els valors de la igualtat i del respecte. En aquest sentit, cal denunciar també la violència invisible cap a les dones, que es conforma amb la complicitat social i cultural dels missatges que fomenten les actituds que promouen estereotips de gènere desiguals i de partir de la permissivitat amb la que els comportaments masclistes, per petits i quotidians que siguin, es donen. És prioritari, doncs, situar la prevenció d'aquesta violència com una política estratègica, perquè la violència patriarcal és l'expressió més greu de la desigualtat, perquè es destrueixen vides i perquè impedeix el desenvolupament dels drets, la igualtat d'oportunitats i la llibertat de les dones. Per tot això, aquest Ajuntament rebutja i condemna un cop més qualsevol tipus de violència contra les dones i manifesta la seva voluntat de continuar treballant perquè Terrassa sigui una ciutat lliure de violència i de masclisme. Moltes gràcies. Silenci. Seria el punt 14, donar compte de les declaracions i acords eventualment aprovats per la Junta de Portaveus, si s'escau. En aquest cas, es tracta de quatre declaracions. La primera ha estat aprovada amb els vots a favor dels grups municipals del PSC, de la Sant Comú, de la Comunitat de Catalunya, d'Esquerra, es pot dir que moltes veus, Ciutadans, Ciutadans i Partit Popular, i l'abstenció de la d'aquesta declaració de la següent. Vist l'acord unànime adoptat per la Junta de Govern de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies el passat 31 d'octubre de 2017, en el qual es recomana la difusió de les entitats locals espanyoles de la Declaració de Xangai sobre ciutats saludables, que suposa el compromís dels governs locals amb la promoció de la salut i el desenvolupament urbà sostenible i el reconeixement que la salut i el benestar es troben a la base de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides per al Desenvolupament i llurs objectius de desenvolupament sostenible, adopta els següents acords. Primer, subscriure la declaració de Xangai sobre ciutats saludables i assumir els pronunciaments i compromisos que la mateixa suposa. I segon, traslladar certificació del present acord a la Secretaria General de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. La segona declaració ha estat aprovada pels mateixos grups i tots a llevat de la extensió de la. Els acords que conté són els següents. Primer, adherir-se al principi fonamental sobre el qual se sustenten tant l'Agenda de Desenvolupament 2030 com la nova agenda urbana de situar les persones al centre de les decisions polítiques que els afecten
tant des de la perspectiva urbana com social i econòmica. Segon, contemplar els seus principis i valors treballant en prou d'un canvi de paradigma urbà mitjançant l'adopció d'una nova agenda urbana que reorientarà la manera de planificar, finançar, desenvolupar, administrar i gestionar les ciutats i els assentaments humans. Reconeixent que el desenvolupament urbà i territorial sostenible és un element indispensable per aconseguir el desenvolupament sostenible i la prosperitat de la població. Serà la funció rectora dels governs nacionals, segons com participarà a la definició i aplicació de polítiques urbanes inclusives i eficaces i lleis per al desenvolupament urbà sostenible, així com les contribucions igualment importants dels governs subnacionals i locals, de la societat civil i els interessos interessats pertinents de manera transparent i responsable. Adoptarà enfocaments de desenvolupament urbà i territorial sostenibles i integrats centrats en les persones que tinguin en compte l'edat i el gènere, sense l'aplicació de polítiques, la formulació d'estratègies, la creació de capacitat i l'adopció de mesures a tots els nivells, sobre la base de factors impulsors del canvi fonamental. Tercer, recolzar la difusió de la nova agenda urbana, objectiu 11, el seu marc d'implementació 1 i els altres 16 objectius de desenvolupament sostenible perquè emprengueu coneixement del major nombre de municipis. I quart, traslladar aquests acords a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies a la Federació de Municipis de Catalunya. La tercera declaració ha estat aprovada amb els vots favorables dels grups municipals del PSC, Terrassa, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, el Partit Demòcrata i la CUP, l'abstenció de Ciutadans i el vot en contra del Partit Popular Català. Els acords que inclou aquesta declaració són els següents. Primer, instar el Ministeri d'Hisenda a retirar la intervenció dels comptes de l'Ajuntament de Madrid per resultar una mesura discriminatòria i excedir l'establerta a la normativa de l'Ajuntament amb l'única pretensió de castigar un Ajuntament que està demostrant, com tants d'altres, que és prioritari posar la Hisenda local i l'economia al servei de la majoria social i els interessos generals dels ciutadans i ciutadanes. Segon, recolzar la proposició de llei presentada pel grup parlamentari Unidos Podemos, en Comú Podem, en Marea, en el Congrés dels Diputats, i de la proposició no de llei, i la proposició no de llei aprovada a la Comissió d'Hisenda del Congrés dels Diputats el dilluns 13 de novembre, en els que es proposa eximir de l'aplicació de la regla de despesa a les entitats locals que presentin uns comptes públics sanejats. I tercer, instar el govern a aprovar la pròrroga de l'aplicació de les regles contingudes a la disposició addicional sisena de la Llei Orgànica 2/2012-27 d'abril, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i portar posteriorment una modificació definitiva de la legislació en aquest punt. I en últim lloc, una proposta de resolució que compta amb els vots a favor, amb el suport dels municipals del PSC, de la Sant Comú, Esquerra Republicana, que del Movement d'Esquerres, el Comú de Catalunya Català i el CUP, i els vots en contra dels grups de Ciutadans i del Partit Popular Català. Els acords que inclou aquesta declaració són els següents. Primer, expressar l'absolut desacord amb les querelles presentades per la Fiscalia General de l'Estat espanyol contra Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i contra els membres del Govern de la Generalitat respecte als delictes que els imputen i les mesures cautelars demandades, així com amb la decisió judicial que ha comportat l'empresonament de 10 persones per motius polítics. Segon, demanar al Tribunal Suprem que, conforme als principis més elementals del dret penal, com la intervenció mínima i presumpció d'innocència, l'aplicació del principi d'igualtat davant la llei, mateix tracte processal, i a la presidenta del Parlament i membres de la mesa, ordenen l'immediata llibertat de Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Jordi Turull, Josep Rull, Joaquim Fort, Carles Bundó i Raúl Romero. Tercer, comunicar aquests acords al Congrés dels Diputats i a cadascú dels grups parlamentaris, al Ministeri de Justícia, al Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació Catalana de Municipis i a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Quart, i últim, expressar públicament la solidaritat d'aquest Ajuntament amb els presos polítics amb un gest simbòlic i visible per a la ciutadania fins que no es produeixi el seu alliberament, la il·luminació de la façana de l'Ajuntament de color blau. Gràcies, senyor Guisado. Passaríem a les propostes de resolució. En primer lloc, la quinzena punt 15, presentada pel grup municipal del Partit Popular de Catalunya, demanant la sortida immediata i a tots els efectes de la ciutat de Terrassa de l'Associació de Municipis per la Independència. Té la paraula el senyor Rodríguez.
alcalde, efectivamente, para explicar a aquellas personas que mañana en esta sala de plenos, o bien que nos están escuchando o viendo por la televisión, por la radio, por internet, es una propuesta de resolución presentada por el Partido Popular de Tarrasa, en el que solicitamos la salida inmediata y a todos los efectos de nuestra ciudad, de Tarrasa, tercera ciudad de Cataluña, de la Asociación de Municipios por la Independencia, Asociación Municipis para la Independencia, ANO. Y solicitamos esto desde el PP de Tarrasa por dos motivos fundamentales. En primer lugar, porque el hecho de que nuestra ciudad se encuentre dentro de esta Asociación de Municipios para la Independencia es fruto de un pacto político al que llegó el PSC con entonces Convergencia en el verano de 2015, hoy PDeCAT. Esto no lo digo yo, esto no lo dice el Partido Popular de Tarrasa, esto lo dijeron ustedes, los representantes del PSC, durante dos años. Y si estábamos en la AMI, era por su pacto de gobierno con Convergencia. Bien, el pasado 31 de octubre, ese pacto de gobierno se rompió entre el PSC y PDeCAT. Y por tanto, este es el primer pleno en el que se puede solicitar la salida de Tarrasa de la AMI. Y desde el Partido Popular no queremos estar ni un día más como ciudad en esta Asociación de Municipios por la Independencia. Por eso presentamos esta propuesta. Y el segundo de los motivos, el primero era ese pacto de gobierno, el segundo de los motivos es porque entendemos que el hecho de que Tarrasa, tercera ciudad de Cataluña, esté dentro de la AMI es una absoluta anomalía. Si cogemos los datos de resultados electorales de los supuestos referéndums celebrados en Cataluña, por ejemplo el 9 de noviembre de 2014, de un censo de 151.957 personas que podían votar en Tarrasa, votaron a favor de la independencia 44.900. Esto es un 29,54% de la gente de Tarrasa a favor de la independencia. En el supuesto referéndum del 1 de octubre, con un censo de 153.025 personas, votaron que sí 52.837, un 34,52% del censo electoral de nuestra ciudad. Es decir, rozamos en Tarrasa como mucho un tercio de los vecinos de nuestra ciudad que están a favor de la independencia. Y aún así, hemos tenido que asumir como ciudad estar casi dos años y medio dentro de la Asociación de Municipios para la Independencia. Y por último, de 27 concejales que somos en esta sala de plenos, 8 son nítidamente independentistas. Supone el 29,62%. No llega ni a ese tercio al que hacíamos referencia por parte del Partido Popular. Y por tanto, entendiendo que eso es una anomalía y que este ayuntamiento representa a todos los ciudadanos de Tarrasa, entendemos que no podemos estar ni un día más dentro de esta Asociación de Municipios para la Independencia, y por eso, a la primera oportunidad que hemos tenido del Partido Popular, hemos presentado esta propuesta de resolución que esperamos que se apruebe. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor Silvén. Señor González. Sí, gracias. Me sorprende que la señora Silvén no participe del debate sobre la salida de la AMI, un debate que, por cierto, a nosotros nos parece muy interesante. Entiendo de que debe estar usted agotada del procés y no le quedan ganas. O potser, doncs, pair la contradicció que significa, doncs, dir que les properes eleccions al Parlament de Catalunya són il·legítimes i ser el número 2 de la seva candidatura deu provocar una mena com un d'acidesa d'escola. No? Però bueno, en tot cas, en relació a la proposta del Partit Popular, el Partit Socialista té una gran oportunitat. El Partit Socialista es va ficar a l'AMI el 2015. No sé si amb entusiasme, però el senyor Guado va defensar prou arguments. Arguments una mica insòlids, però bueno, arguments, al cap i a la fi. Nosaltres els vam donar una segona oportunitat de rectificar aquesta traïció al seu electorat i no vam voler agafar la nostra mà, com d'altra banda han fet altres qüestions. Vam tenir aquesta segona oportunitat. I ara tenim una tercera oportunitat. I volem tornar a posar sobre el debat, doncs, que el tema de l'Associació de Municipis per la Independència era més una qüestió simbòlica que no pas pràctica. I ho van dir, recordo que ho van expressar en aquests termes en aquell debat. És una qüestió de símbols. I en aquestes qüestions de símbols, el Partit Socialista sempre ha sigut, tradicionalment,
una crossa de l'independentisme, sempre ho ha sigut. Perquè com que no passa res, una mica el que ha passat amb els russos, és que com que no passa res, doncs anem avançant. Ostres, anem avançant cap al precipici, perquè de símbol en símbol hem arribat a una situació absolutament insuportable, una situació que ha trencat la cohesió social, en una mesura, una situació que allunya inversions, que els bancs en van, etc. No cal que recordi tot el que ha passat. I això ha sigut símbol a símbol, recolzament rere recolzament, com acaben de fer recolzant una proposta dels partits independentistes perquè la façana de l'Ajuntament llueixi amb el color groc, una cosa que la Junta Electoral ja ha dit que no s'ha de fer. Però bueno, ja s'aclararan vostès amb la Junta Electoral. I en aquest camí, de fixar-se només amb la lletra petita, potser vostès han perdut la perspectiva general del que estava passant a Catalunya. I fins a tal punt que vosaltres dèieu, el seu govern, el seu partit, que ni duï ni 155, llavors què fem? Com afronten els problemes si no fem una cosa ni l'altra? Com ho fem? És una cosa que vostès l'haurem de tornar a explicar al seu electorat. En qualsevol cas, era una qüestió de símbols, sí, però els símbols eren importants. I vostès tenen ara una oportunitat per rectificar. Perquè l'independentisme, símbol a símbol, torno a repetir, torno a insistir, ens ha portat a una situació molt insostenible que s'ha corregit amb l'aplicació de la Constitució i de la legalitat. Amb un discurs molt engrescador perquè prometia moltes coses, però quan prometes tantes coses i no pots aconseguir cap, i quan dius que les empreses no marxaran, i que tenim la gent de la nostra part, i que tenim la legalitat, i que tenim suport, i que Europa ens enviarà, i quan només et reconeix Europa quatre diputats de l'extrema dreta d'Holanda, doncs en què queda aquest discurs grandiloquent? Aquest discurs que ha servit a tantes persones? Malauradament queda en xerrameca, en castellà, palabreria. I això és en el que ha quedat el discurs de les elites independentistes, que ara tracten de corregir. I ara sembla que la via unilateral no és el millor camí, i ara sembla que potser demanarem perdó al magistrat del Tribunal Suprem, potser ens hem equivocat, potser era aviat, però tot això no ho deien abans. I vaig acabar, senyor alcalde, moltes gràcies. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. Felicitem el Partit Popular per la seva iniciativa. És la primera vegada que vostès envien una moció abans que es convoqui Junta de Portaveus. Potser tenien por que s'avancés el Partit Socialista o de la Sant Comú. No calia acordar tant. De totes maneres, l'AMI nosaltres l'havíem ficat, havíem barallat la qüestió de portar una moció, però havíem preferit doncs, ficar-la en la mà estesa al Partit Socialista amb aquest pacte per la governabilitat i l'estabilitat de la ciutat, perquè nosaltres considerem que si el Partit Socialista ens ha ficat a l'AMI, ells ens han de treure. Gràcies. Gràcies, senyor González. Paraules. Senyor Matilla. Gràcies, senyor González. Intentarem afinar el sentit de humor perquè no es molesti. No, ja parlarem, però m'ha fet referència a manca de rigor, com si tothom hagués faltat el rigor. Sí que ens agradaria que ens aclarís algun moment en quina qüestió fa per al rigor. Una cosa és que no li agradi el tipus d'humor, això ho puc entendre, no és gaire bo, no ho sentit d'humor, però si ha faltat el rigor en una qüestió, jo crec que sí que està bé aclarir-ho i ho dir-ho així en genèric, escampant una sospita que potser no és real, però ja ho parlarem, no es preocupi. Però aquesta és una proposta que genera una certa enyorança, de l'inici de mandat, els primers dies que alguns trepitjàvem aquesta sala de plens, però també és cert que és una proposta que més enllà del seu contingut concret i com que bé explicava els proposants, no sé, no? El senyor Rodríguez, sí que té a veure amb una qüestió i és que és una proposta que d'alguna manera va justificar un determinat pacte del govern i que per tant es va plantejar com un tema essencial l'equip de govern conjunt entre Partit Socialista i Convergència i Unió en aquest moment ara Partit Democràtic. Per tant, és una qüestió que permet fer una mica un cert balanç no, de què ha significat aquest pacte i quin valor tenia aquesta proposta amb la
solidesa i amb l'estructura del pacte que vostès van conformar i que finalment s'ha trencat precisament per aquest motiu que era tan important. La veritat és que de fet no sabem ben bé d'on hem de sortir, perquè tampoc sabem ben bé si hem acabat d'entrar a l'AMI. Efectivament, l'AMI era una qüestió simbòlica, nosaltres ho vam dir en el seu moment, el senyor González ho ha reconegut, i avui repassant l'acte d'aquell ple del mes de juliol, si no m'equivoco, el senyor Albert també ho deia, l'AMI efectivament era una qüestió simbòlica, però no per això era una qüestió menor. Per a molta gent, per a moltes persones d'aquesta ciutat, segurament per a molts regidors d'aquest ple, aquesta és una qüestió molt seriosa, simbòlica, però molt seriosa i molt important, perquè en definitiva els símbols és allò que es connecten emocionalment amb la vida de cadascú, amb la vida comunitària, i per tant són importants. I el problema que hi ha hagut és que qui va defensar l'entrada, o part dels aquells que van defensar l'entrada de l'ANI, que si no me'n recordo va ser amb els vots a favor de CUP, Esquerra Republicana, Partit Demòcrata i 7 regidors del Partit Socialista, aquells regidors que van acabar conformant govern gràcies a entrar a l'AMI són els que fonamentalment han frivolitzat amb aquesta dimensió simbòlica. De fet, avui la sensació, clar, perquè l'AMI és simbòlica, quin símbol? L'AMI suposava una quota que sembla ser que no hem pagat mai, i a més d'aquí de govern fins fa poc, conjunt entre Partit Demòcrata i PSC, alardejava que no pagàvem, estava malament que no pagàvem. Els municipis que entraven dins de l'AMI posaven un cartell a l'entrada, no? La carretera d'entrada del poble, a Terrassa no hi ha hagut mai cap cartell. I per tant, l'única cosa que servia l'AMI era per donar una dimensió simbòlica a un posicionament, a Terrassa no ha existit mai. De fet, jo crec que el que hauria de fer l'AMI és expulsar Terrassa de l'AMI, perquè l'hi complirà amb les qüestions fonamentals que era expressar la simbologia. Per tant, no sabem ben bé de què estem demanant sortint, sincerament. Segurament aquesta és la major metàfora del que consisteix un determinat pacte. L'intercanvi de cromos, de mercadeig, de símbols i de fons mercadeig d'idees per assegurar-se unes cadires de govern, però és que et menysprear absolutament. Segurament aquí segurament té més valor el seu menyspreu, si no sempre, com a portaveu del Partit Demòcrata, d'una qüestió que per a vostès havia de ser molt important. I si aquest ajuntament havia d'entrar a l'AMI, vostès haurien d'haver defensat que entrés amb totes les seves conseqüències i no haver tolerat que haguessin entrat a mitges o en fals, com hem fet. Sí, ho ha dit ja. Nosaltres ho vam defensar al seu moment i de fet ho portem d'aquesta manera en el nostre programa i amb això intentem ser escrupolosament coherents amb el nostre programa electoral. Nosaltres creiem ja en el seu moment que aquesta era una qüestió que s'havia de sotmetre a consulta, que els programes electorals dels partits que van concórrer el 2015 no eren explícits o que la intenció de vot en aquell moment no es posicionava de manera explícita o determinada sobre aquesta qüestió i que per tant s'havia de convocar una consulta. Ho continuem consultant. Creiem que ens hem ficat en un embolic absolut i per tant nosaltres, com vam fer el seu moment, ens abstindrem. Gràcies. Gràcies, senyor Mantilla. Senyor Aguado. Gràcies, senyor alcalde. Bé, abans d'introduir-nos en el tema, o també el senyor González va fer preferència que havia donat suport a un acord de Junta de Portaveus per l'alliberament dels presos. En aquest sentit, també vull fer una petita recriminació d'Esquerra Republicana per arribar a un acord a la Junta de Portaveus i s'hi afegeix semànticament parlant clar i català el concepte de presos polítics, que nosaltres som més d'Amnistia Internacional, que és una de les entitats que ha reconegut que no és així. I aprofito per recordar al senyor González que el color d'Amnistia Internacional també és el groc. Dit això, penso que calia fer aquest esment, perquè a vegades quan arribes a un acord entens que allò és un acord i la posterior modificació després d'una afirmació pensem que no és el correcte i pensem que així s'ha de manifestar. Dit això, entrant en la proposta del Partit Popular, que si em permeten una mica l'exemple, vostès han vist que nosaltres teníem unes brases, unes grelles i una fila de carn. Han passat per davant de casa nostra i ens han proposat fer una proposta. O sigui que és molt fàcil, quan després d'un trencament d'un pacte, en el qual es sustenta no solament amb la pressió o no, de l'AMI, doncs aprofitar i fer en mig foli una proposta de resolució demanant la marxada de l'AMI per part de l'Ajuntament. Escolti, si ho fem no serà perquè vostès ho hagin dit. És a dir, o sigui, en aquest sentit nosaltres tenim un criteri propi i la realitat d'avui és diferent a la de fa 2 anys i mig. Per cert, jo sento rialles per aquí, m'agradaria veure el senyor Matilla parlava de que
això era un pacte per assegurar cadires, i no sé si l'ànim hi ha estat, quan vostès parlaven fa 15 dies sobre la taula, no sé si hi havien arribat una cosa de continuar-hi o de marxar-hi. Però bé, són seqüències que es passen, són companyes que es van llegint, i en aquest hem de dir que la situació, el context del país, avui és diferent que fa 2 anys i mig, i ningú ens en podem amagar que això és així. Fa 2 anys i mig, en un context previ a unes eleccions, el 17 de setembre, nosaltres pensàvem, i ho reivindiquem, i ho donem dient, de facilitar a una part dels ciutadans i dels ciutadans de Terrassa, doncs que si l'AVI era una eina que servia per connectar la seva realitat ideològica en aquell moment, nosaltres doncs no ens defugíem. I és evident que era també una condició d'aquest pacte amb les arrels de Convergència. I és evident que nosaltres ho vam portar a l'assemblea del nostre partit, i allà es va decidir, el senyor González, no vam traicionar ningú, va ser a l'assemblea que vam decidir que amb aquests condicionats nosaltres doncs entraríem a l'AMI, i que posava a disposició del grup municipal la disposició d'entrar-hi o sortir d'acord amb els pactes i la consulta. I és veritat que això no és cap contradicció, es parlava del vot estratègic i del vot ideològic, que últimament l'han fet servir tots. S'han trencat molts pactes a Catalunya, no per vots estratègics i per vots ideològics a l'hora, o barallant les dues coses. S'han fet fora alcaldes, fins i tot, salutacions al Bany de Vilanova, de Sant Hipòlit de Voltregat, en aquest sentit, per aquest punt d'aquest procés. Però bé, nosaltres, evidentment, aquest debat el teníem sobre la taula. Senyor Rodríguez, no esperàvem una proposta de resolució del PP per decidir si marxàvem o no a l'AMI. És evident, el context del país és un altre, estem davant d'unes altres eleccions, han passat moltíssimes coses, aquest pacte ja no existeix, i és evident que aquesta decisió la teníem sobre la taula en el sentit de dir aquest simbolisme potser ara no cal. Aquesta eina que posàvem a disposició de les llibertats i de les majories, aparquem-la, la podem tornar a posar més endavant en funció del que passi el 21 de desembre, perquè vostès n'hi negaran, senyor Matina, vostè que riu, si vostè hagués estat a l'alcalde i hagués tingut el 21 de desembre una majoria independentista de Terrassa, seria el primer que s'apuntaria a l'AMI o a qualsevol associació que defensés aquests interessos. I nosaltres ens situem aquí. Nosaltres ho guardem per tota la ciutat. I nosaltres no descartem futurs punts de trobada a banda i banda, en aquest sentit. I sobretot després d'unes eleccions que pot configurar altres escenaris amb nous mecanismes i noves eines. I és així, s'acaba el senyor Calde, i és així aquest nostre posicionament. I en aquest sentit, al meu segon torn, manifestaré o ratificaré la postura del grup municipal socialista, més que no pas donant-se o no a la proposta de resolució del Partit Popular. Gràcies, senyor Aguado. Senyor Rodríguez. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Aguado, para tener usted en este criterio propio, yo no he entendido absolutamente nada de lo que ha dicho, seguramente culpa mía. De hecho, dicen ustedes que tienen criterio propio, pero lo van a dejar para el último turno de intervenciones, decirnos si aprobarán o no nuestra propuesta de resolución. No es tan difícil, renovado, no es tan difícil. Es decir, si votan a favor o en contra, de salir de la AMI. Dicen ustedes que tienen criterio propio, y acaba de decir el señor Manilla, que si ellos hubieran visto la tesitura del pacto de gobierno en el año 2015 para entrar en la AMI o no, pues que a ver lo hubieran hecho. ¿Eso es tener criterio propio, señor Aguado? Yo creo que no. Yo creo que es supeditar su criterio propio a aquel pacto de gobierno que le marca un grupo municipal en aquel momento